Diputada al Parlament, periodista de professió i castellera de la colla Joves Xiquets de Valls. Pràcticament quan va néixer ja la van apuntar a la colla, on hi ha fet de timbalera, ara acostuma a anar de crossa, ha estat en juntes tècniques, administratives. Per parlar de castells, doncs, pot parlar de castells des de molts punts de vista, d'aquí que les seves reflexions resultin a priori especialment interessants. Raquel Sans, avui, al Gent de Plaça. Raquel Sans, benvinguda, com anem? Moltes gràcies. Doncs bé, sobrevivint aquí a aquest confinament, barrejant teletreball i canalla. Sí, ciutadans confinats, castells aturats. Com ha d'afrontar el món casteller aquesta situació? D'entrada, amb paciència i diria que amb resiliència, no? Amb capacitat de ser conscients de que la realitat no és la mateixa que coneixíem i que, per tant, les colles i el món casteller en general s'haurà d'adaptar, no? a un moment diferent i, per tant, haurà d'adaptar la seva activitat a la situació que estem vivint amb imaginació i sobretot, amb la voluntat de no perdre el vincle i de no perdre el nexe, no? En el cas de la colla Joves, aquesta situació arriba després d'una temporada la passada bestial, amb un final de festa d'aquells que es recordaran tota la vida, amb la cirereta que va suposar el 3 de 9 de Sant Úrsula, i ara tot parat i sense poder continuar la inèrcia que ve del final de la temporada passada. El paper no és fàcil. No ho és gens. I els addictes i malalts de castells, que són molts, doncs, arriba el divendres a la nit, no? I ja t'agafa el mono d'ostres, aniria a assajar. Jo no sé quantes vegades m'he mirat el 3 de 9 net per la tele, no sé quantes retransmissions m'he escoltat i m'imagino que no sóc única, no? De fet, parlant amb les meves amigues i de més, compartim afició. Però sí que és veritat que no serà fàcil, és a dir, quan tens una inèrcia, no? Quan has fet una feina, un treball, quan has aconseguit consolidar més o menys un tronc estable, quan tens la canalla treballada, de cop i volta una aturada en l'activitat, és evident que marca un punt d'inflexió i que exigirà una feina de preparació molt gran. No sé, per exemple, als clubs esportius, durant el mes d'agost es fa la preparació física per preparar-se per l'inici de la temporada. En aquest cas, veiem com l'activitat s'atura al 100%, afortunadament ens queda aquí l'esport, i que avui en dia els castellers i castellers físicament es preparen, s'ha pogut fer preparació física i potser per aquí tenim un bri d'esperança. Això és el que està sent aquesta temporada des del punt de vista estrictament casteller. No podem fer castells, però sí que podem mantenir-nos preparats físicament. Amb tot, les colles, com a entitats, estaven preparades per haver de suportar una situació com aquesta? Clar, la societat, la sensació és que no estava preparada i ens hem hagut d'adaptar tots plegats. Suposo que les colles també. Sí, jo crec que és una situació que ens ha agafat absolutament a tothom desprevingut, no? L'administració, la ciutadania, a tothom, i evidentment les colles castelleres no se n'escapen. Sí que és cert, però, que les colles castelleres, després si vols parlem una mica de model, però crec que han gestionat un model que ara mateix és sostenible i que, per tant, malgrat no estar preparats per la situació que venia, perquè és evident que ningú no ho estava, sí que crec que l'activitat es podrà sostenir malgrat aquesta aturada, perquè
el fet de que l'activitat sigui sostenible també des d'un punt de vista econòmic, des d'un punt de vista organitzatiu, crec que farà suportable aquest punt d'inflexió que potser en activitats econòmiques fan que hagis de tancar la paradeta i hagis de baixar la persiana, perquè si de cop i volta el negoci desapareix, al no haver-hi negoci aquí al darrere i, per tant, el fer les coses com una activitat que no va associada més enllà de les despeses de manteniment, que òbviament hi són, però un cop això no és necessari, doncs pots fer aquesta aturada i reprendre la teva activitat sense problemes. Parlaves de model de colla i és possible que ara sigui un bon moment per repensar aquest model de colla. Sí, jo animo a la meva colla, soc una mica pesada i sempre els dic, ara aprofitem el temps per fer coses diferents i per pensar i, per exemple, per fer reflexions en matèria de salut i en matèria de seguretat en els castells, que potser quan comença la temporada la inèrcia t'atrapa i no pots dedicar temps a això, però també és un bon moment per plantejar-te qüestions més organitzatives, qüestions més formals, qüestions també pensant, ostres, no sé, m'ho invento, els horaris són els adequats, els horaris que utilitzem, pensem una altra organització, escolta'm, quines coses fem malament, què no ens agrada, què podem modificar, què podem canviar. És evident que les colles, un cop comença la temporada, és molt difícil plantejar-te aquestes qüestions, perquè la prioritat és fer castells, és evident, però i quan s'acaba la temporada necessites que especialment la gent que va al capdavant, que s'ho curra tantíssim, doncs tingui un moment de descans. Potser podem aprofitar aquesta aturada per reflexionar sobre aquestes qüestions, sobre el model, de si és sostenible assajar des del mes de febrer fins al mes de novembre sense parar, és sostenible cada cap de setmana, és sostenible fer no sé quantes actuacions al cap de setmana i no tenir caps de setmana lliures, és sostenible 3 dies d'assaig a la setmana? Crec que ens hem de fer totes aquestes preguntes i hem de valorar i hem de situar la sostenibilitat del model, perquè jo crec que comencem a tenir dades que ens diuen que hi ha gent que s'enganxa als castells durant un període curt de temps, 2, 3, 4, 5 anys, i que hi dedica el 100% i que, per tant, sí, compleix 3 dies a la setmana d'assaig, caps de setmana, totes les actuacions, no me'n perdo ni una, però que després de 5 anys s'ha buidat, que diria Guardiola, i que ja no hi ha més, se n'ha cansat perquè ha destinat tants esforços a una activitat que en principi és lleure i és oci, i és cultura, que, ostres, plantegem-nos-ho. Clar, jo m'ho miro molt amb una òptica vellenca, i m'ho miro molt amb una òptica de 40 anys que fas castells. I penso en els meus companys i companyes, especialment una servidora no té responsabilitat en el tronc, però penso en aquells que estan en posicions tant del tronc com de la pinya que són més difícils de substituir, i penso la càrrega que tenen aquestes persones, de tots els caps de setmana, les renúncies personals que han de fer, i em pregunto si això és sostenible en el temps, i crec que potser és un bon moment per plantejar-s'ho. I aquest plantejament que fas, en la mesura que pogués implicar una rebaixa del nivell, creus que és un missatge que calarà? No ho sé, vull dir, és evident que el missatge té detractors i també té gent que ho defensa. Depèn del que un prioritzi, i jo crec que és aquí. Jo penso més en la sostenibilitat temporal al llarg del temps, és a dir, a mi m'agradaria que els meus fills i els meus nets continuessin fent castells, més que no pas que, no sé, d'aquí 5 anys poguessin veure el 3-11. Vull dir, cadascú posa valor o dona valor a una qüestió diferent. En el meu cas, a mi m'agradaria molt que els meus nets seguissin fent castells, seguissin mantenint viva la cultura popular i tradicional del país, seguissin fent comunitat, seguissin fent colla, seguissin fent país, d'alguna manera. I, clar, penso que si el model no és sostenible, doncs pot ser que el model s'esgoti, i crec que la baixada de nivell pot venir lligada també a això. És a dir, potser tenim una pujada de nivell, però després el nivell tornarà a baixar.
Si tornem a la situació aquesta que s'està vivint, ets diputada al Parlament, ho ets per Esquerra Republicana. Com pot ajudar l'administració al món casteller per poder superar les dificultats de tota mena que hi pot haver a les entitats, a les colles? Parlaves, per exemple, apuntaves abans la qüestió econòmica, en fi, tot plegat. Com des de l'administració, sigui des dels ajuntaments que tenen colles castelleres o des del govern de la Generalitat, quin tipus de mesures, què en pot esperar el món casteller? Jo crec que l'ajuda ha de ser mútua, Quico, i m'explico. És a dir, jo penso que les colles castelleres i el món associatiu català en general és fonamental també per donar una resposta a aquesta situació que estem vivint. Per mi, al final, fer castells, més enllà de l'activitat castellera en si, no deixa de ser una manera de fer comunitat, de teixir una xarxa social, no? I penso que en els moments en què estem vivint aquesta xarxa serà imprescindible, no? I aquesta comunitat i aquesta resposta comunitària serà necessària. Llavors, penso que les administracions han d'ajudar econòmicament a les colles castelleres per poder subsistir, no? És a dir, per poder mantenir l'activitat, evidentment tenint en compte que no és una activitat econòmica i que, per tant, no cal que guanyin beneficis, sinó simplement que puguin mantenir els seus locals, que puguin pagar les seves despeses, però sí que crec que les colles poden oferir aquesta feina més de comunitat des d'un punt de vista d'estar pendents de persones que estan en situació de vulnerabilitat, de persones que perden la feina, de persones... És a dir, treballar d'aquesta manera, per mi les associacions són claus, i en un moment en el que estem en què la resposta no pot ser individual, perquè si deixem a la gent sola, la gent no se'n sortirà i, per tant, crec que les colles són una oportunitat magnífica per fer aquesta xarxa i per no deixar ningú enrere. Per tant, ha de ser prioritari per l'administració la supervivència d'aquestes entitats, especialment de les colles. Raquel, tu has viscut els castells des de molts vessants, castellera de base, fas de crossa, has fet de crossa, havies estat timbalera de joveneta, en fi, una mica has jugat tots els papers que has pogut jugar, has estat en juntes, tant tècniques com administratives, però també has treballat de periodista tractant els castells. Sobre periodisme i sobre castells, com creus que ha evolucionat el tractament mediàtic del món dels castells? Hem anat a millor? Hem anat enrere? Com ho veus? Jo crec que des d'un punt de vista periodístic professional del professional que cobreix castells, crec que la línia s'ha mantingut estable i per tant, vull dir que tenim molts bons professionals. Quin és el problema? És els recursos que destinen els mitjans a l'activitat castellera. I per tant, crec que és més un problema de mitjans de comunicació en general i dels recursos que els mitjans destinen i que, per tant, això també té una afectació en l'àmbit dels castells. Si un redactor no s'hi pot guanyar la vida, al final el que és periodista ho és per fer una feina i per guanyar-se la vida com en qualsevol altra activitat. Si hi ha precarització en aquesta feina, això també es tradueix en la qualitat. No perquè els periodistes siguin menys bons, sinó perquè si han d'estar fent 14 coses per tenir un sou a final de mes, doncs és evident que les persones no. Vull dir que si no et pots centrar i no pots destinar tota l'atenció a fer una cosa en concret, doncs la qualitat es rebaixa. Jo crec que ens hauríem de plantejar el model periodístic, no només casteller, sinó el model periodístic en general. Jo, a vegades, els últims temps que exercia com a periodista, deies, ostres, si tens 3 pàgines per omplir cada dia, doncs és difícil que puguis destinar el temps d'investigació, de rigor, de contrast de fonts, fins i tot d'imaginació que necessites per omplir un espai. Doncs al final acabes fent xurros una mica i els xurros no són de la qualitat que un voldria. Afortunadament hi ha companys i companyes que ho fan molt bé i que al final el periodisme, i en especial el periodisme casteller, també té aquest punt vocacional d'aquesta passió que porta implícita i quan poses passió en les coses que fas, doncs coses xules també. Raquel, ja acabem. Com creus que es tornarà quan es pugui? Més enllà de si podrem tenir concurs o alguna cosa que s'hi assembli, més enllà de si a la tardor es podran fer castells, ets optimista des d'aquest punt de vista? No soc optimista des d'aquest punt de vista. No tinc cap mena d'informació en aquest sentit, però penso que és el que deia abans, que si els castells no són una activitat econòmica
vaja, que ningú s'hi guanya la vida amb això, i a més són una font de contacte de grups que a més són molt variats, amb persones de totes les edats, amb gent que ve d'entorns molt diferents, per tant la traçabilitat del grup, que dirien els epidemiòlegs, és complicada, doncs crec que és una activitat que és difícil que reprengui fins que no tinguem una vacuna. Si ens estem plantejant l'obertura d'escoles pel setembre o ens estem plantejant l'obertura de negocis on els hi va el negoci a les persones, crec que és difícil que ens plantegem l'obertura de castells. Jo el que tinc una cosa és claríssima, és que fins que no hi siguem totes i tots, no cal que fem castells, perquè llavors estarem fent una altra cosa, però castells no en farem. I per tant, per mi, el fet casteller va més enllà de les persones que integren el tronc i que són fantàstiques i que tenen un nivell de compromís molt elevat, però, com diria aquell, des de l'enxaneta fins que el que aguanta les espardenyes. I per tant, fins que no hi hagi també el que aguanta les espardenyes, doncs crec que fem una altra cosa, treballem la vessant social, però la vessant castellera, fins que no hi siguem tots, no pot ser que allò de tothom és imprescindible sigui una frase que queda molt bé a l'hora de dir-la, d'atribuir-nos valors, però que després no ens l'apliquem. Queda clar. Moltes gràcies, Raquel, i tant de bo aquest període que ara descrivies, aquest arribar al punt que hi puguem ser tots i totes, sigui el més curt possible, que vol dir que les coses aniran bé. Gràcies i molta sort. Gràcies, Quico, i sort a vosaltres també.